què tal? Soc el net dels còmics i aquest Sant Jordi us porto Refugio, d'en José Fonollosa. José Fonollosa és un autor que fa des del 2006 que publica còmics i col·labora en diverses revistes tant infantils com d'adults de contingut gràfic. I és un noi que quan li va sobrevenir la crisi dels 40, en lloc de fer-se un gran viatge o canviar-se de cotxe, ell va decidir que faria de voluntari amb una protectora d'animals, en aquest cas de Xàtiva, que és on viu ell. I en aquesta obra ens explica el que és el dia a dia d'un voluntari d'una protectora. Tota la feina que fan, des de netejar pipis, caques, cuidar-los, o sigui, el que és el benestar dels animals, però va una mica més enllà i llavors és com s'organitzen, com necessiten les protectores del voluntariat de la gent, perquè és una feina immensa, no és només tenir un gos allà i ja està. I aleshores no és ben bé una crítica, perquè com diu ell és una cosa que no li toca, només va allà a ajudar, i el que pretén amb això és conscienciar, sobretot conscienciar la gent que vol tenir un animal, la responsabilitat que suposa, no només a l'hora de tenir-lo, sinó a l'hora de pensar-te si no el vols, perquè és molt fàcil deixar un animal lligat amb una porta i que vingui algú i te'l cuidi, però en cap cas et diuen la feinada que això implica. I bueno, penso que pels que els agraden els animals, o els que s'ho estan pensant, o els que si volen anar de voluntaris o volen ajudar o què, la veritat és que us anirà molt bé, perquè és això, és una història molt planera, però que diu moltes coses i sobretot parla d'algú que a vegades sembla que sigui una mica així com friki, que és la gent que s'estima tant els animals. I la gent que surt aquí, la veritat és que s'estimen molt els animals i ell el que vol transmetre és aquest amor i conscienciar la gent que realment no són objectes, sinó que són éssers vius.